Els demostratius donen molt de sí i tenim uns quants demostratius que també relacionarem amb els adverbis i els pronoms tan febles com de relatius. Comencem pels demostratius que designen coses o persones. Per exemple, aquesta cosa, aqueixa cosa i aquella cosa. Què vol dir això? Que tenim una triple gradació en funció de la proximitat o de la llunyania. La d'immediatesa, la de mediatesa i la de llunyania. Els demostratius que designen coses queden en aquesta persona o esta persona, aqueixa persona o eixa persona, aquella persona o aquella persona. D'altra banda, tenim els demostratius locatius, és a dir, que designen el lloc, ací o aquí, segons les comarques siguin meridionals o septentrionals, sud o nord. La segona gradació la tenim en aquí, que col·loquialment és ahí, i la tercera gradació, que és la de més lluny, que és allà o allí. I finalment tenim els demostratius neutres, que són pronoms i tots són aguts i oberts, amb accentuació gràfica inclosa, accentuats de manera oberta, perquè són mots aguts acabats en vocal. Això, allò, a diferència del castellà, que són esto, eso, aquello, paraules planes i que no s'accentuen. Designen idees, oracions. Les relacions que tenen els demostratius amb els adverbis són de direccions en l'espai o d'intervals de temps. Exemples: cap ací és igual a ençà i cap allà és igual a enllà. Quan donem una direcció en funció d'un objecte és quan posem en pràctica els següents termes. De la plaça enllà el poble és més bonic, o de la muntanya ençà hi ha molt d'horta. I pel que fa a intervals temporals tenim el famós d'aleshores ençà, és a dir, des d'un punt en el passat fins al present, que en castellà equival a desde entonces para acá, molt més emprat a Amèrica Llatina. I si volem fer referència a un punt cap al passat, aleshores tenim enllà, és a dir, de la setmana passada enllà, o de dilluns enllà, o del segle XII enllà, de la Renaixença enllà, van passar també coses força interessants. I finalment queda relacionar els demostratius amb els pronoms. D'una banda tenim la relació amb els famosos pronoms febles i de l'altra tenim la relació amb els pronoms de relatiu, neutres. Tots dos pronoms neutres, és a dir, pronom feble neutre i pronom de relatiu neutre. El pronom feble neutre és o, pronunciat u, si va davant del verb, especialment. I fa referència a un demostratiu neutre. Això, allò, de neutre a neutre. De neutre a neutre. En el cas del pronom feble neutre o, la substitució pronominal, és a dir, allò que substitueix el pronom feble o, correspon a un demostratiu neutre o a una oració subordinada, introduïda pel nexe que o introduïda per un pronom interrogatiu, com, on, què, de quina cosa. I finalment tenim el pronom de relatiu neutre, que per excel·lència és el la qual cosa, l'antecedent del qual no és un substantiu, no és una paraula, vull dir, sinó que és tota una oració. Per això, neutre, neutre i llonganissa i oració van de la mà. La companya finalment no va poder vindre a la festa, la qual cosa no en va afectar el ritme ni a la celebració. Avui les botigues estan tancades, la qual cosa no ens afecta gens perquè ja havíem fet la compra en previsió abans.